comunicat la ciutat del Principat, la ciutat catalana, té la continuïtat o no de TV3 al País Valencià, depèn directament del Ministeri d'Indústria i subsidiàriament del Govern de la Generalitat de Catalunya. Els canals 55 i 47, des d'on estem emitint actualment, són canals de titularitat estatal segons Real Decret 944/2005 del 29 de juliol. Per tant, són freqüències del Ministeri d'Indústria. Per tant, exigim al Ministeri d'Indústria una rectificació en el sentit del que havia pactat en el seu dia. En segon lloc, exigim també al Govern de la Generalitat de Catalunya, que té obligació de defensa de la llengua i cultura catalanes i de preservar l'espai que havíem creat 27 anys abans, es diu aviat 27 anys abans, que intervinga activament i força, si cal, el Ministeri a que puga complir els acords que teníem. I finalment també, en nom de l'Obra Cultural Balear, de l'Òmnium Cultural i d'Acció Cultural, exigim i demanem enèrgicament, definitivament, la creació d'un canal de tota l'àrea de la llengua catalana que puga potenciar les relacions entre els nostres territoris i que a més acabi en aquesta lamentable precarietat. Torna-se la societat civil representada per les tres associacions que fa un crit a favor d'aquest espai, un crit a favor de preservar això tan nostre com és la comunicació a la nostra llengua, a la llengua dels nostres sentiments, a la llengua dels nostres desitjos. Es fa servir a vegades l'argument de que, home, no s'ha de tenir visions esquifides i reduïdes i de caràcter territorial en un moment de la globalització i que no es poden posar portes al camp i totes aquestes coses. I en canvi, una cosa que és absolutament natural i és que un espai comunicacional amb la mateixa llengua es pugui comunicar, aquí s'hi posen pegues. Aquesta mateixa gent que després et dirien que no tots pots tenir visions esquifides i territorialment tancades i visions que no es poden posar portes al camp. Doncs ens posen portes no ja al camp, sinó a l'alcova, com aquell que diguéssim, no? O sigui que... Jo recordo que l'altre problema que va tindre TV3 al País Valencià va ser en Barrio Nuevo, que va fer el mateix, anava a prohibir-ho. Doncs bé, al Ministeri de Barrio Nuevo es tancaren els intel·lectuals i polítics valencians i també d'aquí dalt i de les Balears, bueno, entre els quals no sé, que jo recordo per exemple Joaquim Ferrer o Josep Lluís Carol Rovira, es tancaren al Ministeri. Bé, voldríem no arribar ahir perquè avui n'hi ha més força aquí, però com a mínim voldríem que l'aparent o realment fluidesa que pugui haver ho utilitzen perquè aquesta organització no arribi. A l'estat espanyol la lliure circulació d'informació no és permesa. I jo crec que és una reflexió que hem de fer tots. És a dir, per què en el País Valencià no poden veure TV3? Quina raó se pot donar? Nosaltres, ni ara ni abans, recordeu la història de TV3 al País Valencià, tancarem mai. Si entraran a la força, això poden fer-ho, perquè tenen els mitjans, evidentment, però nosaltres tancar no tancarem i bueno, algunes fórmules de resistència ja posarem, però no m'obligueu a dir-les què, sinó serà molt pitjor.